I ho fem saludant a l'Àlex Montornès, president d'Esquerra Republicana de Catalunya aquí a Badalona. Àlex, molt bona tarda. Bona tarda i bona tardor. I bona tardor, exacte, és dia d'avui. Avui comença la tardor, de fet ha començat a les 3. Per tant, perfecte. Perfecte. Ja hi som. A més, ha començat amb pluja, com manen els cànons. Exacte. Parlem d'ahir. Hi va haver aquest ple extraordinari d'ahir. Àlex, no sé si hi va haver més suc del que es preveia o si és el que havia de ser un tràmit pur administratiu. Sí, simplement era un ple amb dos punts a l'hora del dia. Parlar sobre un conveni del transport adaptat amb l'AMB, fruit de la dissolució del Consell Comarcal. I requeríem una pròrroga d'aquest servei fins que es decideixi entre els tres municipis, Sant Adrià, Santa Coloma i Badalona, com s'organitza el transport adaptat. Un servei que requereix més inversió i segurament, com hi ha una entitat que és Deixem de ser Invisible, sempre reivindica, doncs hem de fer més inversió, aprofitar millors viatges, etcètera, i podríem parlar extensament, però era molt important fer aquest tràmit per a guanyar un any i posteriorment es va fer un tràmit de traspàs de canvi de companyia telefònica de tot l'Ajuntament. Dit això, feia uns dies veiem la presentació de la Guàrdia Urbana, d'aquesta Guàrdia Urbana de barri, amb un projecte que ahir ens deia la Dolors Sabater de Guanyem, que era un projecte que ja partia de quan hi va haver el govern amb vosaltres, amb Guanyem i amb Iniciativa. Completament d'acord amb la senyora Sabater. Aquest és un model que defensava el govern de Guanyem, Esquerra, Avancem, Iniciativa, EUIA, en el qual defensem una policia democràtica de proximitat i estem molt contents que ara en Xavier García Albiol i el Partit Popular decideixin adoptar aquest model que ells sempre havien criticat i que ells defensen un model radicalment oposat de seguretat. Per tant, sigui benvingut que tota la feina que hem fet els anteriors governs sigui profitosa per al govern del Partit Popular i per la ciutat. Dit això, nosaltres el que ens sobta és que el Partit Popular, quan està a l'oposició, es dediqui a bloquejar la ciutat, a incendiar la ciutat, però en canvi quan està al govern vampiritza la feina dels governs anteriors. Ho ha fet del 2011 al 2015 amb la feina que s'havia fet pel Partit Socialista Esquerra en el mandat anterior i ho està fent ara amb la feina que havia fet el govern de Guanyem, Esquerra i Iniciativa i també els governs posteriors que hi ha hagut. D'altra banda, també considerem que l'anunci que ha fet el govern del Partit Popular en el fons és propaganda, perquè ofereix 48 agents, però si comencem a fer càlculs, doncs tenim que són dos agents per unitat, per dos torns, i aquí a més hi hauríem de sumar les baixes, perquè la Guàrdia Urbana té dret a fer baixes, no són esclaus, ni robots, tenen drets a permisos laborals, per tant, en surten 12 unitats que no són realment efectives. Si Badalona té 34 barris, doncs si l'audiència pot fer números, veurà que de seguida no és una policia de barri, en tot cas una policia de districte, i ja veurem si podem arribar a tots els districtes. Dit això, es va parlar en el debat de grups, me'n recordo que va comentar el Juan Fernández del Partit Popular, que el divendres es feia aquesta primera la segona reunió per reforma de l'administració. Es va produir el divendres amb tots els grups. Com va anar, Àlex? Quines conclusions se'n poden treure d'aquesta reunió? Actualment, la Comissió de Modernització el que estem fent és treballant sobre les bases dels càrrecs directius per treure un concurs en el qual sigui el màxim de transparent i rigorós possible per la plaça de gerent, per la plaça de directors d'àmbit, que són els que han d'organitzar a grans trets l'Ajuntament, perquè la part política no interferim tant, és a dir, que hi hagi una línia més tècnica i més professional de l'Ajuntament, i també, per exemple, el cap de recursos humans. És una feina que s'està fent, haurà de tenir recorregut, però sí que nosaltres sempre ho diem, ens sobta molt que el Partit Popular, quan està a l'oposició, és un i quan està a govern és un altre. L'any 2007, el govern de Guanyem, Esquerra i Iniciativa... 2017, disculpa. L'any 2017, el govern de Guanyem, Esquerra i Iniciativa, vam presentar l'informe Ramió i vam intentar portar al ple l'aprovació d'un pla per modernitzar l'administració. El Partit Popular hi va votar en contra, però és que l'any 2019, l'aprovació del Cartipàs, el vam presentar tots els grups de tradició democràtica del ple a una estructura gerencial i el Partit Popular hi va votar en contra. Ara, en canvi, està a govern i llavors sí que la vol. Per tant, sempre veiem dues cares del Partit Popular. Un Partit Popular que bloqueja la ciutat i la incendia quan està a l'oposició i un Partit Popular que demana responsabilitat als grups de l'oposició quan està a govern. Quina relació hi ha entre govern i partits de l'oposició ara mateix, Àlex? Jo diria que és inexistent, pràcticament. El govern del Partit Popular intenta tirar milles amb tot el que pot, no informa de res als grups de l'oposició, molta informació la coneixem a través dels mitjans de comunicació, a través de notes de premsa, amb fets consumats. És un govern que no busca el consens, malgrat estar en minoria, i juga una mica
el saber que els grups de l'oposició, aquests grups de progrés o de tradició democràtica que hi ha en el ple, som grups responsables, grups que pensem en la ciutat, grups que no la bloquegem. Hi ha una dada que l'audiència la pot comprovar, és molta feina, però si s'agafen les actes de tots els plens, doncs el que es pot veure és que el govern del Partit Popular només va votar un 20% de punts a favor dels que van passar pel ple quan ells estaven a l'oposició. Això el que vol dir és que bloquegen la ciutat, intenten bloquejar la ciutat. En canvi, tots els altres grups, gairebé en un 80-90% dels punts hi votàvem a favor. Què vol dir això? Doncs que intentem buscar el consens, intentem negociar, i a vegades sí que votem en contra, doncs perquè són punts que no veiem. Aquest és el Partit Popular. I per tant, el Partit Popular, que ara govern, sabent que l'oposició no bloquejarem la ciutat perquè volem treballar per tirar-la endavant, doncs que intentarem sempre desencallar temes, no? I jugant molt a això, però ja et dic, no hi ha cap tipus de contacte amb el govern, pràcticament. Fem instàncies que no responen, no busca aquest consens, no busca construir, i simplement el que se centra en la seva campanya electoral de l'any 2023 centrada en seguretat i via pública. Però no hi ha cap model a llarg termini ni cap ganes de que aquesta ciutat tiri endavant. I entre els partits de l'oposició? Ara mateix, com és la relació? Entre els partits de l'oposició, jo diria que ara és millor que el mes de maig, però encara fa falta fer molta feina. De fet, Esquerra Republicana, el mes de juliol, vam fer una conferència municipal, fruit d'una feina que vam fer des de la setmana següent de la investidura per reflexionar d'on érem i cap on volíem anar. I nosaltres, Esquerra Republicana, tenim molt clar, i aquesta va ser una de les conclusions, que és moment de comptadors a zero i de començar a reteixir les complicitats amb totes les forces de progrés que hi ha en el ple. I no perquè vulguem fer fora en Xavier García Albiol, no perquè vulguem fer fora el Partit Popular, no perquè pensem que el Partit Popular és molt dolent per la ciutat, que també ho pensem, sinó perquè tenim un projecte que considerem que el podem posar al servei de la ciutadania, que el podem posar al servei de la ciutat, i, per tant, que és molt millor que el del Partit Popular. Un Partit Popular que, a més, és un partit caduc. El seu líder, en Xavier García Albiol, fa 30 anys que està a l'Ajuntament. Quan en Xavier García Albiol va començar a ser regidor, jo estava a P5. Estava aprenent a llegir durant tot aquest temps. Doncs he fet primària, secundària, batxillerat, he estudiat física a universitat, he fet un màster de meteorologia, he fet un doctorat i acabo fent xerrades per tot el món. Mentrestant, en Xavier García Albiol ha estat aquí. Un Xavier García Albiol que no té cap contacte amb el món real des de fa 30 anys. En Xavier García Albiol no sap el que és despertar-se a les 5 del matí per anar a treballar, no sap què és el que és agafar la Renfe cada matí, que falli, que arribi a estar a la feina, no sap el que és agafar el metro i travessar tot Barcelona per anar a treballar, o el que és menjar-se el trànsit, una hora i mitja de trànsit per anar a treballar al Vallès. No ho sap, no sap el que és aixecar una persiana a una botiga, no sap el que és haver de pagar un lloguer de 800-900 euros amb un sou de 1.200 euros, no ho sap. Per tant, està molt allunyat dels problemes reals de la ciutadania de Badalona. I no és la solució, no té la capacitat d'oferir cap proposta a la ciutat de Badalona, més enllà de vendre fum, que això sí que se li dona molt bé, i fa molts anys que ho fa. Però, per tant, per nosaltres això és un model completament caduc. Àlex, la llei de regulació dels lloguers que es va aprovar al Parlament la setmana passada, què significa això per Badalona? Realment veurem un impacte en el tema de l'habitatge aquí a la ciutat? Completament i absolutament. Per començar, la llei que es va aprovar al Parlament ara fa una setmana, és un gran avenç social pel nostre país i crec que ens en podem sentir molt orgullosos, d'una banda per la feina que s'ha fet des de la Conselleria de Justícia amb l'Ester Capella, també per tots els grups parlamentaris que hi han contribuït i han participat per millorar-ho, sobretot pel Sindicat de Llogaters, que ha estat fent una feina de pica pedra perquè realment això tirés endavant. La ciutat de Badalona forma part d'aquestes 60 ciutats que ja d'entrada es beneficien d'aquesta llei, no? Són les que s'anomena tensió habitacional, és a dir, que hi ha un problema clar per nombre d'habitants, per renda per càpita i per preu de lloguers, i per tant hi ha una disposició transitòria que de seguida aquests municipis ja queden inclosos en aquesta llei. I el que ha de fer aquesta llei és precisament posar un topall en el preu del lloguer i que no puguin seguir augmentant com ho estaven fent, com per exemple han viscut el barri del Progrés amb el fons Voltor La Zora, que va augmentar un 80% els preus del lloguer. Per tant, hi ha d'haver un impacte directe en la ciutadania de Badalona, i qui vegi un abús en el preu del seu lloguer té tot el dret de denunciar-ho, i hi ha multes que la llei estableix. Lligat amb el tema de l'habitatge hi ha el tema de l'ocupació, que és com una campanya mediàtica que s'ha creat en els darrers dies i que des de molts col·lectius, tant professionals com socials, s'està dient, compte, que això persegueix coses que no són ben bé cuidar l'habitatge. Vosaltres esteu en aquesta línia?
nosaltres considerem que el Partit Popular intenta donar una visió simplista a un problema que és molt complex. Els problemes complexos els ja oferia una visió simple, no? S'ha d'intentar entendre de forma simple per poder anar atacant cadascun dels aspectes que té. El problema és quan li dones una visió simplista, perquè llavors el redueixes i acabes perdent el sentit que té aquell problema. I a més ho fa amb una intencionalitat totalment electoralista a nivell estatal per confrontar amb Vox, perquè saben doncs, que comparteixen una part de l'electorat molt gran. Per tant, nosaltres creiem que un problema tan complex com és el de l'ocupació requereix polítiques de gran consens, polítiques ben pensades que afrontin l'emergència habitacional i que donguin solucions, però no titulars ni anar a fer visites com va fer en Pablo Casado i en Xavier García Albiol a la Barra de Salut, que l'única cosa que fa és incrementar la tensió social en un problema que realment hi és. Negociació de pressupostos i d'inversions. Ha sortit sobretot la paraula equipaments. Són unes negociacions que no sé si ja han començat, Àlex, amb els clubs. Encara han començat, però sí que esteu demanant ja que comenci per les dates que són. Gira al voltant dels equipaments, evidentment hi ha moltes més coses. Què és el que es pot arribar a negociar, Àlex? Si pot tirar endavant el govern, aquest govern en minoria, uns pressupostos? Nosaltres, crec que ho he dit algun cop, no som gent sectària i, per tant, sempre que se'ns convidi a participar en negociacions per ajudar la ciutat, governi el Partit Popular, governi el Partit Socialista, nosaltres hi serem. El que és cert és que representem models completament oposats i, per tant, és molt difícil que, amb aquesta perspectiva que Esquerra Republicana volem fer de presentar un projecte a llarg termini de quina ciutat volem l'any 2050, ens puguem posar d'acord amb el Partit Popular en masses coses, perquè ells tenen un model social, de país, de ciutat, completament oposat. Dit això, nosaltres ens volem seure a la taula, escoltar quina proposta té el govern i parlar de tot, però parlar de tot vol dir parlar d'ordenances fiscals, vol dir parlar de bonificacions per ajudar la gent que està patint la crisi de Covid, vol dir també parlar del pla d'inversió de l'AMB, de Diputació de Barcelona, que aquestes no han de passar pel ple i el govern del Partit Popular les va aprofitant per fer anuncis, com per exemple la que va fer la setmana passada, aprofitant uns fons que quedaven de les ajudes energètiques i ara amb 2,3 milions que s'està mirant el que haurà de fer, no han de passar pel ple, el Partit Popular se les fa seves i les aprofita. Nosaltres no, nosaltres volem parlar de tot, com dic, ordenances fiscals, bonificacions, pla d'inversions de l'AMB de la Diputació de Barcelona i pla d'inversions de l'Ajuntament de Badalona. I tot això per nosaltres és un pack. Si el govern del Partit Popular vol parlar de tot això, nosaltres ens hi tindrà, seurem i mirarem de trobar acords que siguin el millor per la ciutat. Equipaments és una de, esportius és un dels grans temes, diguéssim, sí, en aquest pla de pressupostos. Completament, segur, i també els equipaments educatius. Vull dir, hi ha molts equipaments de la ciutat que fa molts anys que necessiten inversions per posar-se al dia. També gran part del patrimoni de la ciutat que tenim. Hi ha una llista molt llarga que no acabaríem mai. També una reflexió per fer. Recordo el Partit Popular que l'any 2015 ja acusava el govern de Guanyem, Esquerra i Iniciativa de ser responsables de la falta de manteniment dels equipaments, però jo considero que un equipament no es fa malbé d'un dia per l'altre, és a dir, ha d'haver-hi una llarga trajectòria i, per tant, si l'any 2015 hi havia equipaments que ja no funcionaven, alguna cosa devia tenir a veure el govern del Partit Popular entre el 2011 i l'any 2015, però això és un apunt. Dit això, sí, hem de fer un pla de ciutat per posar tots els equipaments al dia, però això el que requereix és, el que deia abans, tenir clar quina ciutat volem l'any 2050, com l'estructurem, què prioritzem i a partir d'aquí anar treballant. I això només ho aconseguirem si tots els partits polítics de la ciutat i també la societat civil som capaços de construir uns consensos de ciutat que marquin un rumb, perquè ara ens trobem que cada partit i la societat civil diem que volem ascendir muntanyes diferents, no? És a dir, jo vull ascendir aquesta muntanya, jo vull ascendir aquesta altra. Hi ha altres que diuen, no, anem a fer submarinisme. Doncs primer el que hem de fer és decidir quina muntanya volem ascendir. Quan haguem decidit quina muntanya volem ascendir, doncs mirem quina ruta, caminem tots plegats, governi qui governi, perquè l'any 2050 hi haguem arribat. Àlex, també en el debat de grups es parlava del pla de reactivació social i econòmica, un pla que en conjunt, en global, no s'ha presentat. Sí que el Partit Popular deia que ells estaven actuant a forma concreta, però no en conjunt. I els partits, recordo que vau dir que vau exportar i vau proposat un conjunt de mesures en el govern per dir, escolta, aquestes són les nostres. És a dir, si voleu les agafeu, si no, no, parlem-ne. Quines són les mesures que per Esquerra són importants dintre d'aquest pla de reactivació social i econòmica? Quines haurien de ser importants, com a mínim? Abans d'entrar a mesures concretes, per nosaltres és molt important que hi hagi una bona diagnosi de la ciutat,
i això ho hem reivindicat. Torno a començar per l'audiència, perquè potser no està al dia de la feina que fem. Nosaltres, a finals de març, ja vam posar sobre la taula la necessitat de treballar un pla de reactivació econòmica i social de la ciutat amb una visió holística, integral, diguem-li com vulguem, que abarqui tots els àmbits d'educació, serveis socials, cultura, empresa, promoció econòmica, comerç, hisenda, recursos interns de l'Ajuntament, tot. Per què? Doncs perquè si no li donem aquesta visió integral, el que estem fent és tapar forats, però no estem ajudant a tota la ciutat a tirar endavant. Per fer això, el que necessitem primer, i s'hauria hagut de fer ja fa molts mesos, és una diagnosi de com està la ciutat, de com ha afectat la crisi al comerç, de com ha afectat la crisi a serveis socials, de com ha afectat la crisi a les escoles, etc. Els recursos que també té l'Ajuntament per ajudar a la ciutadania. Un cop tenim aquesta diagnosi, el que necessitem és fer una taula de treball conjunta entre el govern, l'oposició i els principals actors socials i econòmics, perquè nosaltres no volem ser despotes il·lustrats. Nosaltres el que volem és poder oferir unes solucions que serveixin a la ciutadania, perquè abans ens oblidem que l'única funció que té l'Ajuntament és servir a la ciutadania, és oferir serveis a la ciutadania, ni fer projectes, ni no, oferir serveis a la ciutadania. Per tant, el que hem de fer és consensuar unes ajudes que, a més, hauran de tenir un llarg recorregut per ajudar la ciutat. I, finalment, nosaltres el que demanàvem eren unes mesures en el curt termini i unes mesures en el llarg termini. Estàvem al mes de març i tenia sentit parlar de mesures a curt termini per intentar salvar la crisi, no?, degut al confinament, que molts comerços no podien obrir, molta restauració no podia obrir, i, per tant, plantejàvem bonificacions en l'IBI, retornar les quotes de les terrasses dels bars i restaurants, ajudar les famílies o les escoles bressol, etc. Eren mesures que proposàvem que, lògicament, ja no tenen cap sentit perquè el confinament ha passat. I en el mig i llarg termini, doncs sí que demanàvem mesures. Per exemple, aquest estiu vam demanar una que era a promocionar turísticament la ciutat per tot aquest comerç, restauració que tenim, pogués tenir una entrada de turisme intern que vingués cap a la ciutat de Badalona, també explotant tot el patrimoni cultural que tenim. Una altra mesura que proposem sembla una mesura molt simple, però consensuar un calendari d'activitats, és a dir, hem de veure totes les activitats que té la ciutat, quines es poden mantenir, quines no, però també evitar que se solapin. I potser el que podem fer és que els teatres acabin a una hora que faci que el públic, quan surt, pugui anar a gaudir de la restauració de la ciutat i no solapar els horaris de la restauració de la ciutat amb els teatres o els cinemes que faci que siguin incompatibles. Doncs tot això és el que en aquesta taula conjunta que reivindiquem hauríem de treballar. També fer un seguiment de tots els habitants de Badalona que han patit un ERTO i preguntar-nos si han pogut tornar a la seva feina, si no, en quina situació es troben, si els hi podem oferir ajuda, si no, utilitzar els 8 milions d'euros que tenim d'habitatge, que en són menys, però per fer subvencions pel lloguer, per exemple. Hi ha moltes mesures que s'han de fer, però en lloc d'imposar un partit les mesures sobre les altres, nosaltres el que sempre hem defensat és, ostres, seiem sense que ningú tingui la necessitat de posar-se la medalla, perquè això va d'ajudar la gent, i consensuem un pla que vagi molt més enllà del moment actual i que realment sigui útil. Això ho han fet molts municipis, com Santa Coloma de Gramenet, com Viladecans, com molts altres, que els vaig dir, els he dit en diverses ocasions i tampoc vull cansar a l'audiència, però en tots els municipis s'ha fet intentant incorporar l'oposició, intentant incorporar les principals entitats de la ciutat, i a més lligant-ho amb plans a llarg termini que tenen els municipis, que en el cas de Badalona no el tenim, per no tenir, no tenim ni un pla d'actuació municipal que tot govern hauria de disposar. Àlex Montornès, Esquerra Republicana, regidor d'aquí de la ciutat de Badalona, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Aquí una vegada més. Que vagi molt bé. Petita parada per la publicitat i tornem de seguida. Fins ara.